Empat agredolç del juvenil al camp de l'Europa, després d'haver manat durant molts minuts al marcador i d'arribar al tram final amb una renda favorable de 2 gols. Els cervesers han entrat millor al partit i han estat dominadors, però tot i gaudir de les millors aproximacions no han pogut tancar-lo i han acabat cedint a les acaballes davant l'empenta d'un rival necessitat de punts. Els locals han obligat Álvaro a intervenir amb una bona mà en una de les primeres aproximacions i ho han tornat a provar poc després amb un intent més tímid de l'excerveser Julen. Però amb el pas dels minuts s'han vist sotmesos per un juvenilà ambiciós que ha trepitjat àrea contrària amb molt perill. Una ruptura de Jurado a l'esquena ha precedit la primera ocasió clara, un cop de cap de Mora que ha marxat fregant el travesser. El lateral ho ha tornat a intentar amb un tir des de la distància massa alt i Jurado ha trepitjat àrea i ha carregat la cama esquerra per treure un xut potent que entre el porter i el travesser han repel·lit a córner. L'amenaça dels vermells era constant i només faltava el premi del gol. Iniciant de nou l'acció pel costat dret, Jurado ha retallat i ha posat una pilota al segon pal, que Elliot ha perllongat perquè ell mateix l'acabés al fons de la xarxa, apareixent des del darrere. Un 0-1 que feia justícia al que s'estava veient sobre la gespa i que ha donat peu a uns darrers minuts de més control. Elliot, combinant amb Pedro, ho ha tornat a provar amb un xut que ha marxat massa alt i l'Europa ha tingut la millor en una falta servida al cor de l'àrea que ha deixat un jugador totalment sol a la rematada, però sense encert. Tot obert per la represa, que no podria haver començat millor pels cervesers. Juan Pierre ha estat murri en la pressió al porter per forçar un penal del no-res i ell mateix s'ha encarregat de transformar-lo amb molta sang freda a l'estil Panenka. Ampliava l'avantatge en un partit intens que l'Adam controlava amb certa comoditat, tot i l'exigència d'un escenari històricament complicat pels vermells. Les aproximacions de l'Europa eren tímides i escasses. De fet, Elliot ha tingut el tercer en una desmarcada a l'espai que ha culminat amb un xut al lateral de la xarxa, però els locals amb la permanència en joc han empès molt al tram final per tractar de rescatar algun punt. En una pilota filtrada a l'àrea, Robert ha arribat tard al tall i ha provocat un penal que, per fortuna, Julen ha enviat al travesser. L'error de l'excerveser no ha canviat el guió en els 20 minuts restants i els locals han seguit amenaçant en busca d'un gol que els reenganxés al partit. Robert podria haver sentenciat en una falta molt ben picada per Jurado, però el seu cop de cap ha sortit llapant la base del pal i a la rèplica els locals han acabat trobant el gol amb un xut ras de Willy des de la frontal que s'ha fet forat al fons de la xarxa. Una diana donat ales als escapulats en un tram que els nois de Sergio García no han sabut controlar i 5 minuts després ha arribat l'empat. Álvaro no ha pogut blocar en primera instància i el punta Oromí, atent dins l'àrea, ha aprofitat el refús per tornar la igualtat al marcador i castigar en excés un juvenilà que estava fent mèrits per guanyar. Els vermells han reaccionat i han respost amb una doble ocasió claríssima a la sortida d'un córner, però el porter Vacas ha intervingut amb molt d'encert davant les rematades de Robert i Sando per negar-los el gol. Ha estat la darrera arribada perillosa abans del xiulet final, en un maig que els cervesers han acabat amb 10 homes per l'expulsió de Robert, que ha vist la segona groga, per frenar una contra local. Bueno, creo que hemos empezado bien, nos hemos puesto al final, pues la segunda parte, pues nuestro juego creo que hemos estado superiores y nos hemos puesto por encima del marcador. Y bueno, yo creo que hemos bajado un poquito en ese último tramo del partido que nos han podido empatar. Creo que el equipo ha bajado un poquito el pistón. Yo creo que bueno, estamos llegando a final de temporada, pues a veces puede haber esa relajación, pero no, no me gusta que haya relajación. Quiero que compitan hasta el último momento y yo creo que ha sido eso, que ellos sí, al final te generan ocasiones, pero bueno, no podemos en esos últimos minutos, cuando estábamos bien, que teníamos el resultado a favor, pues saber matar el partido y que no dejarles que se vuelvan a meter en el partido para que nos puedan empatar y nada, a seguir trabajando, quedan 2 partidos y intentar conseguir 2 victorias para terminar de la mejor manera la Liga. 2 moments que són claus en el partit, el penalti que hem regalat nosaltres i l'altre penalti que hem fallat, que no hem ficat. Per tant, des d'aquest punt de vista, crec que globalment Europa mereixia guanyar el partit en 2 etapes diferents. A la primera part ha encetat Bedam, ha igualat Europa, i a la segona part crec que Europa, globalment, per joc, ocasions de gol i els 2 gols ficats, ha estat superior. Sí, ellos necesitan los puntos y nosotros al principio hemos hecho un buen partido
Primeros 15 minutos hemos estado muy bien, hemos estado en su campo, hemos dominado, no nos han generado casi ninguna ocasión, hemos dado 2 palos, hemos encontrado el gol luego y bueno, primera parte todo muy bien, luego segunda parte hemos bajado un poco, ellos han apretado un poco más y hemos tenido el penalti que nos hemos puesto 2-0 y cuando te pones con un 2-0 no puedes dejar el partido así, al fin y al cabo ellos necesitan los puntos y han apretado un poco más. Y bueno, ahora a seguir, semana que viene pensar en Ebro i pensar en los 3 puntos. Els nois de Sergio García segueixen quarts a falta de 2 jornades per a baixar el taló de la divisió d'honor. Dissabte vinent rebran a Horta la visita d'un Ebro ja descendit i tancaran la temporada d'aquí a 15 dies al Camp de la Grama.